caminado en perla desobediencia. Quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència. A la meva terra hi ha una pluja d'estels, quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Per camí ja està sembrada, avancem, enyorem un temps que no s'ha viscut encara, un passant de lluita accelerada, assaig d'una esperança que camina fermament i transforma aquest present. El cabanyal que resisteix, avui no tinc cap dubte, avui t'estime encara més. Avui vull fer l'amor de matinada, avui voldria ser un gran deixeble d'estellers, fer murals a les parets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, hi ha poemes d'amor, bastim la resistència. Fins un nou combat, quan l'albufera em sostenia, una vela llatina navegava contra el vent. En la memòria empresonada, espulgi les corbelles sobre sendes del paper, creix la flor del taronger. Davant les torres de Serrats, el nostre amor serà la clau que obri tots els panys. Els portals d'una València, on sona la freqüència del cor de Benimaclet, amb Tereses i Bassets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, hi ha poemes d'amor, bastim la resistència. Fins un nou combat. Difícil oblidar les façanes d'aquell temps i els homes que s'estimaven quan la por era el segell i el futur d'aquells infants que miraven els estels, il·lusions d'un gran present. Bé, bona nit. Soc Marisol Moll. Per als que no em conegueu, soc de Polinyà i és tot un plaer estar ací amb vosaltres, estar al Xemesí, el meu segon poble, un poble que me l'estime com si fos meu. De fet, he estat ací molts anys estudiant i he conegut a molts mestres. Tinc molts amics, amigues, gent que m'estime molt i gent que sempre m'ha donat tot el suport que he necessitat. Vull que agrair-li especialment a Rubén Pascual. Gràcies, Rubén. Sense tu, això avui no hauria sigut possible. Però bé, no venim a parlar de mi, venim a parlar de la presentació de la primera novel·la de Joan Miquel Gisbert, Temps furtat. I dic primera perquè m'agradaria que no fos l'última. Joan Miquel és natural de Sagunt, ha viscut molts anys a Premià de Mar i avui resideix a Cullera. Ell no té cap carrera, ni és filòleg, ni catedràtic, ni res de tot això. L'única carrera que té li la dona la vida. És llibres, llibres i més llibres que s'amunteguen a les prestatgeries d'una gran biblioteca que té a sa casa. Són tants que ja no sap ni on ficar. És un lector nat i apassionat, una persona que defensa la nostra terra, les nostres cultures, tradicions i la nostra llengua. De fet, jo el vaig conèixer a un grup de Facebook anomenat Rescatem Paraules de l'Oblit. Aquest grup, el que pertany és això, rescatar frases dites, expressions que se diuen abans i que ara estan en desús. En una d'aquestes trobades ens coneguérem. Ell venia prou sovint a València. De fet, estava ja fent una altra novel·la. Estava també fent una espècie d'arbre genealògic per regalar a la seva família. I tenia molt d'interès en que anàrem un dia a dinar a un restaurant de Godella. Anàrem allí i quan estàvem allí sentats em digué: «Mira ahí dalt al sostre». Vaig alçar el cap i, clar, jo sols veia unes vigues de fusta molt boniques que li donaven una decoració local espectacular. Aleshores li vaig preguntar: «Què passa?». Em va dir: «Ahir dalt, fa molts anys, hi hagué una persona amagada». «Com?». Em vaig quedar
tan sorpresa que no podia ni imaginar el que m'estava contant. Li vaig dir, però això és veritat? Em va contar que va hi haure una època que la gent s'amagava, tenia por. Si, no, si els agafaven, inclús es afusellaven, portant-los també a camps de concentració. Això és una cosa que tots l'hem estudiat en escola i ens l'han contat, però viure de tan a prop, estaguent allí dinant i pensant que una persona estava allí dalt, li vaig dir, no creus que això ja ha estat molts anys amagat? Trau a la llum. Deixa estar ja tot el que estàs fent, que això és el primer. Tens que contar-ho. La gent ha de saber. La gent té que saber tot el que ha passat. Em va fer cas i després d'uns anys, així tenim la seva primera novel·la. Així tenim Temps furtat. Don't wish it away. Don't look at it like it's forever. Between you and me, I could honestly say that things can only get better. And while I'm away, malgrat tot el que ha passat, sempre el voldré, digué ella. Jo també. Es donaren l'últim bes. Ràpid, suau. Quasi només tocar-se els llavis i les llàgrimes dels dos es confongueren amb l'aigua de la pluja. El capità ja ha ordenat amollar les amarres. Primer les de popa, per a facilitar la maniobra del vaixell. Ha de fer-ho tot sol. No hi ha cap remolcador. Toni, no és sabor. L'aturada al carrer de Cádiz l'ha entretingut. Però no podia fugir sense parlar amb Rosa. Qui sap quan tornaria a abraçar-la. Tranquil·lissa't, Rosa. Ja ho veuràs. Seran només uns mesos. Què faré sense tu? I el meu pare també marxa amb vosaltres. És major. Tinc por. Jo el cuidaré. Queda tranquil·la. No deixes ta mare. No tardarem en tornar. Bona nit. El primer de tot, agrair-vos la vostra presència, sí. La vostra presència en un acte com aquest sempre és d'agrair, però ara, tal com està el pati, és meravellós. Vull dir, mascaretes, gels per les mans, inconvenients, separacions... Moltes gràcies. Marisol, a les seues paraules inicials, va dir que ella em va esperonar a fer aquesta història. Jo la vaig escoltar, cosa rara, perquè normalment no li faig massa cas, però aquella volta sí que li vaig fer cas i vaig començar a escriure una història, no vos ho negaré, està basada en la història dels meus pares, però només basada en la història, no és la història d'ells, és la història de milers de persones que varen patir tant o igual o més que ells. Tot plegat per què?
per defendre una república, per defendre una legalitat establerta, normal, que uns militars van decidir que no podia ser i que l'havien de trencar. Si teniu, de tota manera, si teniu l'amabilitat de comprar-me el meu llibre, que serà fantàstic, i a més el llegiu, veureu que no és una història de guerra, no és una història de la postguerra, és una història de persones normals, com nosaltres, com qualsevol de nosaltres, que podria passar-nos el que els va passar a ells a qualsevol de nosaltres, que simplement volien viure la seva vida, com fem tots, però que les circumstàncies li van canviar. En el fons, es pot dir que aquesta és una novel·la d'amor, perquè és la història d'una parella que es volien tant que varen patir lo infinitament impensable per poder estar junts. En el moment de la derrota, molts varen pensar que seria una qüestió de temps, que no res, això acabaria, que era una espècie de retirada estratègica, això durarà. Qui havia de pensar el temps que duraria? Uns amagaren, uns varen fugir. Va haver de tot. I aquesta és la història d'alguns dels que varen sobreviure a tot això. Manuel parla amb el capità per demanar-li que retarde una miqueta l'eixida. Però ell el talla bruscament. Té ordres concretes. Manuel ha d'eixir d'Espanya. Si Toni aplega ara, bé. Si no, mala sort que haurà tingut. Els amos no obliden les idees de Toni. Ell és un revolucionari autèntic. Tampoc cal que sobrevisca. A la llarga, podria ser perillós. Toni, corrent i cridant el nom del pare de Rosa, veu impotent com el vaixell enfila el camí a la llibertat. S'atura i una suor freda li recorre l'esquena. I ara, què en farà? És sol al port, sense cap manera de fugir. Si no fa alguna cosa, tard o d'hora l'agafaran. Vol encendre el cigarret, es palpa les butxaques i nota que no té amb què fer-ho. S'ha deixat la mistera a casa Rosa. Mira els que encara són al moll i veu la figura inconfundible de Pep, amb els perpetus tirants que encara fan semblar més curts els pantalons, que de fet ja ho són. Ell també s'ha fet un cigarret. Li demana foc i l'amic li'n dona. Fa cara de preocupat, com ell. Què penses fer, Toni? No ho sé. Acabe de perdre el vaixell dels Collueca. Anaves a fugir a mi, segur? Sí. Havien promès que em traurien. Va a Algèria. Crec que haurà. Manuel, el meu sogre, sí que ha pujat. Però a mi no m'han esperat. M'he retardat un poquet. Acomiadar-me de Rosa ha estat difícil. Però han eixit puntuals i per molt que he cridat, no m'han esperat. Eixos Collueca no són de fiar. A saber on el duran. I a tu, mai no t'han volgut. Però si dos vegades, com a mínim dos vegades, els he salvat la vida. Perdona, Pep, els hem salvat la vida. Tu també. Ja, els patrons no han estat mai de fiar. Ja saps de dita. Mordamo, aigua, en cistelles. Molta gent era convençuda de que a ells no s'hi passaria res. Ells no havien fet res de dolent. Alguns siquiera havien participat a la guerra. No va ser així. La repressió fou terrible. No s'aturaren davant de res. Quan no es podia castigar els culpables, se n'anava pels familiars, pels pares, pels germans, pels amics. Era igual. Els colpistes, immersos en la seva peculiar visió de la realitat, acusaven aquells que s'havien mantingut fidels a la legalitat, els acusaven d'haver-se rebotat contra la legalitat. Quan els que ells havien jurat i havien fet vots de defensar la república, es van rebotar contra ella. Empresonaven sense cap mesura, era igual. I molta gent, que és el més
perillós i més dolent de tot és que molta gent per covardia o perquè dissimulaven abans o simplement per por, ningú se va posar al nou règim, sinó que inclús el va aplaudir. Quan Maria començà a escudellar l'arròs fumejant, al seu punt de cocció, es sent escam al carrer. Ramon mira per la finestra i veu que dos cotxes de la policia s'han aturat davant la porta del pati. Maria, no tingues por. Venen per mi. Però tu? Però si tu no has fet res. Sí, sí que he fet. El que he fet és ser el pare de Toni. I com que no poden agafar-lo a ell, venen a per mi. Sí, home, això no és just ni t'he trellat. Maria, estos ni tenen trellat ni saben què és la justícia. Tot el veïnat mira des dels balcons i les finestres. Els xiquets més atrevits i els fatxes del barri són a peu de carrer. Aquestos comenten que ja era hora. No comprenien com encara no havien detingut Ramon, el pare de Toni, el pare d'un anarquista. Què estaven esperant les autoritats? Ramon Jordà Calatayud? Sí, sóc jo. Estàs detingut. Jo? Però de què m'acusen? Calla, fill de puta. Tu saps les mans. Els primers moments no van ser gens fàcils. Camps de concentració, detencions, pressió, presó, tortures, afusellaments. Alguns fugiren del país, amb diversa sort. Uns anaren a parar als països de Sud-amèrica. Estos, en el fons, tingueren una certa sort, perquè alguns inclús s'han integrat en aquelles societats i continuen vivint allà. D'altres s'anaren a parar a Rússia, a la Rússia de Stalin. Al cap de no res estaven immersos en la Segona Guerra Mundial també. Els que anaren a parar a França també acabaren la Segona Guerra Mundial, però primer els internaren en uns camps de refugiats, que deien ells, com el de l'Argelers de la Marenda, que déu-n'hi-do lo brutals que van ser. Altres agafaren l'opció de romandre al país, de quedar-se. Bueno, agafaren l'opció, no els hi va quedar altra. No van poder fugir i es van quedar així. S'amagaren de la millor manera que pogueren. S'amagaren sota terra, s'amagaren en pisos, en cases de camp, on fora. Són els que s'anomenaren els talps. El castellà en diuen topos. Els primers anys de la postguerra, tota aquesta gent amagada, encara conservava una certa esperança. Pensaven, la Segona Guerra Mundial s'està acabant i va decantant-se cap als aliats. Era clar que les democràcies guanyarien i que després enderrocarien a Franco, segur, perquè a part de per sentiments de ideològics i totes aquestes històries, perquè Franco havia recolzat, havia ajudat als exèrcits d'Alemanya i d'Itàlia, i pensava que ara li farien pagar. Què va? Aquesta gent no va fer res. Varen fer declaracions, tot allò que es fa, però no varen fer res. Inclús al final van acabar pactant amb el dictador. Davall de la manta gira el botó del dial buscant l'emissora. Mai no és al mateix lloc. Ho fan per complicar el treball dels qui cada dia intenten interferir en l'emissió. Després de sorolls com si es tractara dones marcianes, comença a oir-se les notes de l'himne de Riego. En acabar, la veu inconfundible de Concha Piquer canta el pasodoble Suspiros d'Espanya. I de seguida, la veu del locutor.
Aquí, Ràdio Espanya Independiente, Estació Pirenaica, l'única emissora espanyola sense la censura de Franco. Habla Radio España Independiente, Estación Pirenaica. Además de por nuestras habituales ondas de 19, 25 y 26 metros, transmitimos todos los días por estas ondas volantes sin interferencia. Les notícies d'aquesta nit fan cridar d'alegria a Toni. Paco i Maruja li fan baixar la veu. Calla, ets boig. Paco, els russos, els russos! Vols parar de cridar? Ens seguiran i l'haurem cagat. Perdona, és que els russos han contraatacat i han entrat a Hongria i a Romania i han copat el 6è exèrcit alemany a Stalingrad. Oh, i això què vol dir? Que la guerra comença a decantar-se. Vols dir? Clar que vull dir. Vine, vine, que te ho ensenyaré al mapa. Una volta varen perdre totes les esperances de que les democràcies que havien guanyat la guerra enderrocaren la dictadura, els amagats i les amagades, que de tot hi va haver, intenten sobreviure, intenten fer qualsevol cosa per poder seguir menjant i subsistint. Treballen en treballs mal o gens pagats. La majoria de vegades a canvi només de la, de la sustentació i de la, del llit. No hi ha que dir de que molta gent que va ajudar a aquesta gent d'alguna manera els van explotar, però també s'ha de dir que ells fent això jugaven al coll. Què va passar també? Que l'aïllament econòmic que havien portat al país impossibilitava crear llocs de treball per a tots, llocs de treball normals, en fàbriques, en tallers. I això va fer créixer una economia, que ara en diguem submergida, que feien que en les cases feren bobinat de motorets, que feren cosidores, que feren fabriquetes i tallers xicotets de fer joguets, de fer coses. Joguets com esta nineta que apareix en tots els propaganda que han fet del llibre. La dictadura es veu forta, sap que la gent ja no protesta, sap que la gent acata el que vinga, paga, compra el que els poden trobar a l'estraper, el que per cert és un negoci meravellós pels que manen, i amb això van passant els anys. I els anys que els talps ja no aguanten més, ja comencen a dir, jo tinc que sortir, tinc que fer alguna cosa. Veuen com passa la vida i ells continuen allí tancats. Sempre somiant en eixir, sempre somiant en recuperar la vida passada. Bon dia. Què fas així? T'has caigut del llit? Bon dia. No podia dormir. I això? No podia llevar-me del cap el projecte del galliner. I he anat a veure com ho podem fer. Cal estudiar-ho bé i fer algun dibuix. Galliner? El que sembla que estàs dibuixant és més una nina que no les gàbies per als pollastres. Sí. Això és una idea que ja fa dies que em volta pel cap. Serà una nina que caminarà. Molt bé. Ens calen dissenys nous per a fer xoguets. No, no. Aquesta nina no la vendrem. De fet, només en faré una. Serà per a Rosa. Rosa? Qui sap on pararà eixa? Ei! No et permetré que parles així d'ella. És la meua dona. Encara que no tinguem papers, ho és. Et queda clar? Però tu creus que si ella es recordara de tu, no hauria fet el que fora per tal de donar senyals de vida? Eixa ja haurà refet la seua. Això, si és que viu, perquè eixa és l'altra. Pot haver mort. Això no ho digues ni boja. Rosa és viva, molt viva. Ho sent així al cor. A principis dels 50 comencen a sortir la gent dels amagatalls, ja no poden més. Pensen que se'ls enxampen, mala sort. Si no, per fi podran viure. Podran
era tastar la vida que sempre han volgut. La dictadura, malgrat la seva maldat innata, no disposa dels mitjans d'avui dia. Ara te sentes a l'ordinador, escrius qualsevol cosa, mires qualsevol, i al cap d'un moment estan inflant de propaganda de tot, l'Estat sap el que fem, d'on anem de vacances, que tot ho sap tot. I jo crec que inclús deuen saber hasta les voltes que anem al vàter cada dia, però bueno. Aleshores no hi havia DNI, un paperet que tenim ara no hi havia. Hi havia un paper que deia la cèl·lula, que allí constaven els trets personals més o menys de la persona que tenia aquell document i poc més, no hi havia ni fotografia ni res, en la qual era molt fàcil, era més fàcil moure's pel país. Només els controls que feien aleatoris, com menys t'imaginaves, podien enxampar algun roig, això i les delacions, els xivatos que sempre hi han hagut. Per això, migrar a Barcelona era com anar a una altra part del món, era com bueno, un altre planeta. Eren 10 hores de tren quan anava tot bé. I després, tocar per telèfon, pues igual eren 2, 3, 4, 10 hores, mai se sabia la demora que podia tindre. La parella ja està farta de viatge, però no queda altra que anar endavant. Toni la mira i quasi no es creu que tot vagi tan bé com la vol. Ningú no haguera esperat que ella l'esperara com havia esperat. Ell també havia esperat, però no era el mateix. Ell estava tancat, era com si estiguera a la presó. Ella no. Ella haguera pogut refer la seva vida. Hi havia uns altres homes, però ella l'havia esperat. Cap dona no el voldria com el volia ella. La veu aspra dels policies el retorna a la realitat. Documentació. Tots els papers a la vista. Són dos homes d'uns 40 anys. No van uniformats, ni han mostrat cap placa ni carnet. Però tothom ho veix sense dir ni piu. Rosa i Toni seuen al seu lloc i trauen els documents. Els papers signats per l'alcalde de barri. Un certificat de bona conducta. A saber què li haurà costat a Ramon tota aquesta paperassa. El policia que lluïx un bigotet molt fi, com a bon feixista, retallat molt per davall del nas, i que deixa veure els llavis, agafa el document que acredita el recent matrimoni. Somriu, deixant veure un queixal d'or. Felicitats, parella. Gràcies. De viatge de noces? No, no, anem a Barcelona per a quedar-nos. A treballar? Sí, sí, a treballar. I tenen treball? Sí, en un taller mecànic. I té algun contracte? Contracte no. Però tinc una carta dels amos del taller on diu que em volen. A veure aquesta carta. Li dona la carta al policia, que la mira com si li interessara de veritat. Li la torna. I quan Toni ja la té agafada, sense soltar el document, li diu, com si estiguera fent memòria. Antoni Jordà. Antoni Jordà. Jo coneguia un Antoni Jordà, no recorde on. L'altre funcionari li diu que no, que era Tardà, no Jordà, i que a eixe l'havien afusellat a Paterna, l'any 43. Això fa que el policia del bigotet amolli la carta i, somrient a Rosa, diga... Felicitats, senyora Jordà, que tinguem un viatge vostè i el seu marit. Com ja he dit, anar a Barcelona era anar a un altre planeta, a un altre país, per la distància i pel fet que no coneixien a ningú. L'habitatge és el primer dels problemes que tenen tots els nouvinguts. Els que tenen sort i coneixen algú, o disposen de diners per poder pagar, sempre poden viure desrellogats, viure en una altra família, viure en casa d'un altre. D'altres es veuen a la necessitat de viure a la perifèria de la ciutat, a barraques, però no barraques com aquestes nostres d'ací, de l'Horta, en la Creueta, a dalt, no. Barraques immundes, plenes de porqueria, sense claveguera,
sense llum, sense aigua, sense res. Això sí, humitat en tenien tota la que volguéreu. Almenys els que viuen a la ciutat poden tindre aigua, poden tindre llum, sempre i quan no la tallen, perquè era habitual també les restriccions i els talls de subministraments, que a més sempre deia el règim que tot això era culpa dels rojos que havien deixat la ciutat feta una merda. Feia més de 10 anys que havia acabat la guerra, però encara era culpa d'ells. I les cases, tindre espelmes per fer llum o marreixes per anar a buscar aigua a la font, i això ja formava part dels estris de la casa normalment. El seu moviment, ràpid, curt, malgrat haver-se aturat, l'ha delatada. Allí, a la pica plana de granit fosc i brut, sota l'aixeta de llautó rovellat, la panderola mou les antenes com si volguera reconèixer la nova inquilina. Rosa s'ha quedat petrificada i ha cridat, provocant la fugida de l'insecte a la part baixa del banc de la cuina. Quan aparta la cortineta de quadres rojos i blancs, el crit és molt més fort. No n'hi ha una. Hi ha desenes de panderoles, roges i negres. Hi ha un niu sota la pica. Àngels es presenta a la cuina i quan veu de què s'ha espantat la cunyada, es riu. Ai, mare, quin ensurt m'has donat. Pensava que t'havia passat alguna cosa. Alguna cosa? Està ple de panderoles. Dona, ple, ple no. El dissabte sí que n'hi havia moltes, però ja les vaig posar verí, com cada 15 dies. Si a la cuina, un lloc en el més teòricament es neteja sovint, n'hi ha tantes, que no hi haurà a la seva habitació. Ja a la dècada dels 60 esdevenen una sèrie de canvis en el comportament de la dictadura. No ha pogut evitar que el país es tancara de tot a les costums de fora. Els treballadors que migraven als països, a Alemanya, a França, a Bèlgica, a treballar, enviaven diners, tornaven en diners, però portaven en ells altres idees, altres costums que havien après fora. Idees que no agradaven gens als jerarques del règim, però que no tenien manera d'aturar. Per acabar de decantar la balança, un nou fenomen apareix, el turisme. És un gran negoci que, junt amb els diners que envien els emigrants, varen conformar el que ells van dir el gran miracle de Franco. Ja fa més de 20 anys que la guerra ha acabat. Hi ha gent que no l'ha coneguda, gent que no l'ha viscut, i gent que era molt xicoteta quan va passar i ja no se'n recorda. En canvi, les injustícies i les condicions de treball són dolentes, són roïns, no van bé. I la gent es comença a rebotar. Ja a la dècada dels 50, a Barcelona va haver una vaga molt important, que va ser la vaga dels tramvies, que la gent es va negar a pujar als tramvies, que se va haver un lío de mil dimonis que va provocar la caiguda del governador civil, però també va provocar un grapat de morts. Ja en més a dècada dels 60, els sindicats a l'exterior, tant la CNT com la UGT, comencen a reorganitzar-se, a intentar tornar al país i intenten reconstruir els sindicats. De mentre, en l'interior, a Astúries, a Catalunya, a Euskadi, apareix un nou moviment que se'n ve a dir les comissions obreres. Això comença a fer trontollar el règim i comença a vislumbrar-se una certa esperança de que això pugui canviar. De mentre passava això, a l'exili, els partits polítics de l'oposició, que n'hi havia de tots colors, van fer el que saben fer molt bé, es barallaven entre ells. Consultorio de Elena Francis. Música de la ràdio la despertà. Angelita té el volum quasi al màxim. Ella diu que no, però tots sabem que sordeja.
La inconfundible melodia d'Indian Summer ressona al menjador. Quan ix del quarto, la cunyada plora de fals sentiment oint la carta d'una desesperada. Així es fa dir ella. La pobra s'havia cregut les paraules d'un senyor que l'havia engatussada i ara estava embarassada d'un home casat que tenia dos fills. La locutora, que representa el paper d'Helena Francis, li fa palès el gran pecat que ha fet. Però com pots escoltar aquestes batxanades? Batxanades? Això que expliquen és la realitat de la vida. Coses que es passen a tots. Dona, a tots, què vols que et diga? Jo ho veig com un programa de propaganda catòlica. Les dones només estem per a complaure els homes i si passa el que passa, sempre és culpa nostra. Ah, ho ves. Doncs a mi m'entreté. Ho escolta totes les vesprades i després, a ca la Palmira, sempre ho comentem. La Palmira, menuda xafardera. No digues això, és molt culta i fins i tot ha viatjat a França. I què té a veure que hagi viatjat? És una xafardera, viatjada si tu vols, però una doctora. Bé, la dictadura sap millor que la millor manera de tindre els treballadors callats, el poble callat, és que no hi ha millor pres que el que estima la cel·la. I encara que de tant en tant trau la sarpa i desplega tota la brutalitat de la que és capaç, el règim va veient que és necessari moderar les maneres perquè si no, de l'exterior no l'acaben d'homologar, no pot entrar a la ONU, no pot fer res. Però per això comença a generar una propaganda constant, Franco inaugura pantans constantment, el Nodo no para de taladrar a la gent i explicar-los tot convenientment cuinat. És tota una repressió psicològica. Censura tot allò que vingui de fora. No hi ha la televisió, no existia, però hi havia la ràdio que feia el seu paper, ja ho heu vist ara. Programes específicament dirigits a les dones. L'educació religiosa a les escoles i les homilies dels retors col·laboraven en anar callant a la gent. Sabia que les dones no tenien drets, no se'ls donava cap dret, però eren molt importants pel règim, perquè se'ls havia d'ensenyar que el més bo de tot era obeir. I si obeien, ja s'encarregarien elles d'educar els xiquets i de fer-li calmar al marit que aguantava jornades de treball, quan ella també estava treballant en casa i treballant on fora per poder subsistir. La realitat és que les dones varen patir com a mínim el doble de repressió que els demés. Els dos amics sempre parlen del mateix, la guerra i la clandestinitat. Els recurrents records dels amics, de les traïcions d'uns i de la fidelitat i la fermesa de conviccions dels altres. Avui Pep trau un nou tema. Des de ja fa uns anys treballa a la fàbrica de galetes de Poblenou. Aquest barri sempre ha estat de classe obrera, molt anarquista, i malgrat la repressió de la dictadura, als bars, a les tavernes, als parcs, i últimament també a les esglésies, les converses clandestines sempre han format part de la manera de ser del veïnat. Mai havien traspassat l'àmbit del privat, de la conversa en veu baixa, entre amics, sempre de la mateixa o molt semblant ideologia. I quasi sempre per aplegar a la conclusió que no hi havia res a fer, que la dictadura era molt forta, i havia sabut arreglar entre les classes baixes. Contra la ignorància d'uns i el poder i la força dels altres, no hi havia res a fer. Ara tots parlen del moviment que ha començat a generar-se al voltant del que es coneix com a Comissions Obreres. A la fàbrica hi ha un xicon asturià, molt bona persona, que sembla que hi pertany. Ha parlat molt amb ells i sempre li diu que l'experiència dels antics lluitadors sempre serà benvinguda, que ha sabut de l'amistat d'ells dos i que voldria que s'animaren a participar en l'organització.
Mira, Pep, no cal que t'esforces. Jo ja n'he tingut prou. Home, Toni, hem de fer el que sigui per a derrotar la dictadura. No et dic que no, però jo no faré res més enllà del paper merament de resistència passiva. A més, no veus que al darrere hi ha el Partit Comunista? El mateix partit que en plena guerra va entregar el país a Franco per les conveniències de Stalin. Sí, sí. Els comunistes hi són, però també hi són els del Front Obrer de Catalunya. És de la bandera roja. Sí, i els dels moviments sobre els catòlics. I fins i tot els carlins. Mare meua, quina coherència. Ai, hauries de pensar-ho. Mai és tot perdut. Aquests xicos joves volen lluitar i la nostra experiència els vindrà molt bé. Pep, te ho diré ben clar. Tinc por. Sí, ja sé que penses com molts dels antics companys que jo sempre he estat valent. I no, sempre n'he tingut. Por a caure en mans d'aquesta gent. Por a patir. Por a morir. Tots n'hem tingut, jo el primer. Més te diré, a les lluites entre nosaltres, amb els comunistes per al mig, és quan més por vaig patir. Fou una mala època, molt dolenta, matar-nos entre nosaltres. No ho veus? Ara, els hereus d'aquells són els que promocionen aquest moviment. No m'acaba de fiar. Jo tinc fills i el temps sembla que va canviant. Ja ningú no se'n recorda de mi. Vull viure el millor que puga. Toni, no m'agrada veure derrotat. Almenys, promet que t'ho pensaràs. Ja hi és tot pensat. Bé, heu pogut conèixer un tastet del que pretés explicar en aquest llibre meu. És una història de postguerra, però no és una història de la guerra ni de la postguerra. Això forma part del paisatge que està darrere del context en què està, però és la vida d'unes persones que les circumstàncies les porten a comportaments que mai són inesperats. A la presentació que ha fet abans Marisol ha dit que jo no tinc cap formació acadèmica, i és cert. No sabeu com em veig els que la tenen. Jo el que sé poquet, ho sé perquè tinc molta curiositat, perquè m'agrada llegir, perquè m'agrada viure, que també s'aprèn molt. Jo sóc en la literatura sóc el que podria dir com un pintor naïf, que fas les coses perquè per el sentiment meu, però no tinc la formació que tenen altres. Però bueno, m'ho passo molt bé, m'agrada contar històries, i aquesta història en concret m'agrada contar-la perquè hi ha molta gent que està molt capficada en què oblidem tot això. No és agradable de recordar, però no s'ha d'oblidar. Ja dic que no sóc filòleg ni mestre ni res d'això, ja dic que us envejo molt a molts que esteu aquí sentats, que sé que ho sou. Però crec que la llengua, i més la nostra, no es pot deixar en mans només d'aquestes persones. La llengua, per ser viva, l'han de gastar la gent normal. Han de saber parlar, escriure, cada volta millor. La seva tasca és molt important, perquè depuraran i mantindran una puresa de la llengua i de l'idioma. Però no pot ser només això, perquè si només fem això i tenim uns grans especialistes en llengua, ens passarà com el llatí, que hi haurà molts, que n'hi ha molts especialistes en llengües mortes, i ja com diu el seu nom, ja ho diu tot, i després és un idioma que només es parla al Vaticà i no sempre, només de tant en tant. Per això m'agrada aportar lo poquet que puc en seguir fent-ho. No és que tingui res contra el castellà, ni molt menys, però a mi soc molt orgullós de que me'l van ensenyar, el vaig aprendre, el que passa és que no vull que el meu idioma es perga. De fet,
Jo vaig començar a estudiar d'una forma estranya el valencià. El vaig començar a estudiar quan els últims anys de la dictadura me van enviar a fer de soldat a Melilla. I allí, com hi havia montonades d'hores que no sabies què fer, vaig aprofitar i vaig fer uns cursets que es feien per correspondència en una entitat que a molts vos sonarà ara, però tot el contrari que era abans, que és el Ratpenat. El Ratpenat era una entitat que de veritat defensava la nostra llengua i defensava la nostra cultura. Jo en aquell moment ho feia uns cursets per correspondència que m'enviaven allà al quartel. Imagineu-vos vosaltres si m'hagueren enxampat un document d'aquells només en aquelles èpoques, segurament encara em veuríeu vestit de caqui, però bueno, és el que hi ha. Per això, aquesta novel·la, per la meva formació, la que tinc, i per la meva vida en Catalunya i ací, jo ser d'ací i he viscut molt en Catalunya, veureu al llibre que hi ha paraules dels dos llocs, paraules que ací no es gasten i allà sí, i a l'enrevés. Però totes són paraules del nostre idioma, totes són paraules del nostre idioma. Algú s'atreviria a dir que l'argentí és un idioma diferent del castellà? Veritat que no? Pues torna a repetir. Això és el que m'ha fet poder escriure este llibre en esta llengua i poder escriure este llibre per col·laborar a que no s'oblide la història de gent que va patir molt, molt, per simplement pensar diferent d'unes altres persones. Moltes gràcies per la vostra atenció i si algú vol fer alguna pregunta intentaré en la que puga contestar. Gràcies. Thank you.